baixant trobaràs un munt de gent. Hola! Ei, hola! Però quant de temps, no? Sí, moltíssim. Què fas per aquí? He vingut amb el meu pare a una casa rural. És la primera vegada que vens a Llinars? No, venim tots els anys a buscar bolets i a la Fira dels Torrons, Helena? Clar, i a la Torrassa hi heu pujat mai? Té les millors vistes del Vallès. Ah, doncs no. Mira. Anem? Què és allò? És el Castell Nou. Està al centre del poble de Llinars. És el palau renaixentista conservat més important del segle XVI. Avui no és un dia qualsevol, si puc gaudir del que tinc més a prop. El Vallès enmig d'arreu, ja sé que m'enteneu. Què et sembla? Doncs em sembla que tenies tota la raó. És que per acabar el dia res millor que veure l'espectacularitat de l'edifici de Cinta. És impressionant. I la programació és excel·lent. Avui fan un teatre fantàstic per ella. Anem? Sota el teu